Benvingudes i benvinguts tots i gràcies per ser avui aquí. Estem molt contents d'estar avui aquí a Sant Pere i Sant Pau, especialment aquests dies en què esteu de celebració i en què esteu de festa. Sant Pere i Sant Pau pot presumir de ser un barri amb un teixit associatiu molt important. Un teixit associatiu que fa bategar el barri durant les festes i també durant tot l'any. Moltes són les entitats que dinamitzen la vida social d'aquest barri. Vosaltres formeu part d'aquestes entitats. La vida social, la vida cultural, la vida esportiva i que contribueixen de forma inequívoca a que tingueu aquest esperit de cohesió de barri. Entre totes les entitats que teniu, aquest any esteu de celebració, especialment pels del vòlei de Sant Pere i Sant Pau i pels castellers, a qui espera una gran temporada. Enhorabona a tots per la feina que feu. I us felicitem perquè el teixit associatiu és molt important per un barri i per una ciutat. És un espai on els ciutadans ens expressem i ajudem a pensar la ciutat, a dissenyar la ciutat que a nosaltres ens agrada. Entre tots construïm un projecte, el projecte de ciutat que volem. I què volem? Volem una ciutat cohesionada, on doni gust passejar per tots els barris, sigui quin sigui, on puguis trobar comerç, on hi hagi una oferta cultural atractiva, on la qualitat de vida estigui garantida. Aquests són els barris que volem. Som aquí avui per parlar de la república que farem. La república que farem entre tots els que estem aquí, farem la nova república. I tenim un objectiu molt clar, aconseguir un país socialment just, econòmicament pròsper i políticament lliure. Volem la república dels drets socials. Però la república no ens queda lluny. La república es construeix el dia a dia, des dels municipis. Fa 2 anys que nosaltres, el grup d'Esquerra, vam tornar amb força a l'Ajuntament i estem treballant per construir una Tarragona millor. Estem lluitant per aconseguir un model de ciutat que ens agradi a tots, una ciutat cohesionada, amb una bona qualitat de vida. Per aconseguir aquesta igualtat d'oportunitats que ens portarà a la qualitat de vida, hi ha un aspecte clau, l'educació, l'educació dels nostres nens i nenes, l'educació dels nostres joves. Des d'Esquerra hem fet una aposta per aconseguir una educació de qualitat per tothom. Mesos enrere vam defensar la municipalització de les llars d'infants. En aquell primer, bueno, per si no ho sabeu, les llars d'infants estaven en mans del senyor Florentino Pérez, un senyor que ja té prou negocis, un senyor que ja té un magatzem de gas, un senyor que ja té les butxaques prou plenes. Com us deia, vam demanar la municipalització. Per què? Perquè volem que les decisions d'escolarització es prenguin pensant en els nens i no es prenguin pensant en els diners que guanyarem. Estem molt contents perquè, tot i que al primer moment l'equip de govern ens va dir que no ho faria, finalment ho hem aconseguit. I les nostres llars d'infants, a partir del curs vinent, pràcticament totes seran municipals. Seran gestionades de manera directa per l'Ajuntament. La república que farem garantirà la igualtat d'oportunitats de totes les catalanes i els catalans, amb una educació de primera, una salut de primera i uns serveis socials de primera. Estic contenta avui, he estat mirant abans i veig aquí moltes dones, i estic contenta de veure tantes dones, perquè les dones som la peça clau en aquest moment, som les que farem decantar la balança. No sé si sabeu que les enquestes diuen que les dones som les més indecises, les que encara no tenim, algunes sí que estan molt convençudes, però hi ha moltes que encara no tenen el vot definit. Una gran part dels indecisos són dones. És molt important que les dones juguem aquest paper decisiu, que ens impliquem. El futur està a les nostres mans, a les mans de les dones. I la veritat és que la república que farem ens ha de portar a la igualtat real entre homes i dones, perquè avui en dia la igualtat no existeix. Sortia publicat ahir o abans d'ahir l'enquesta salarial del 2015 que explicava les diferències salarials i en aquests moments trobem encara 6.000 euros de diferència mitjana entre homes i dones. El sou mitjà dels homes és de 26.000 euros anuals. El sou mitjà nostre, el de les dones, és de 20.000 euros anuals. Ens queda encara molta feina a fer. La discriminació salarial està present en tots els nivells. Una de cada 5 dones, una de cada 5, cobra menys de 700 euros. I si mirem a l'altre extrem, els sous alts passa exactament el mateix. Quantes dones hi ha en càrrecs directius?
Quantes dones hi ha als consells d'administració de les grans empreses? Mireu les fotos quan se les fan i veureu quantes dones hi trobem allí presents. Hem de treballar pels drets de les dones i la nova república és l'oportunitat per fer-ho. I per darrer aspecte, no podem oblidar que si comencem de nou és per fer-ho bé, és per fer-ho millor. La república que tindrem serà una república eficient i neta. Als pobles, a les ciutats i al país volem una administració neta i transparent. Començar de zero ens donarà l'oportunitat d'aconseguir el nostre objectiu de pobresa zero i corrupció zero. No es tracta de seguir com fins ara, però a la catalana. No es tracta de que ens prenguin diners d'aquí en lloc de que ens prenguin diners d'allà. Cal que els diners de tots, que són diners de tots, es dediquin a generar qualitat de vida pels tarragonins i pels catalans i no omplir les butxaques d'aquells que ja les tenen prou plenes. I aquest és el nostre objectiu. La república que farem tindrà, lluitarem perquè tingui pobresa zero i corrupció zero. Moltes gràcies. Una cosa que m'orgulleix molt del nostre partit és que fem la feina entre tots, de dalt a baix i de baix a dalt, i treballem en equip a tots nivells. Treballem conjuntament l'Ajuntament, amb el Parlament, amb el Congrés, amb el Senat, compartim temes de ciutat i compartim temes de país, temes que de la ciutat passen al Senat i que de dalt ens arriben fins aquí. De veritat penso que som un equip honest, amb les mans netes, que treballem per defensar els drets dels tarragonins i dels catalans en totes les institucions on estem. M'agradaria ara presentar-vos una altra peça d'aquest equip. És una tarragonina, nascuda a Lleida, però tarragonina, perquè fa 15 anys ja que viu a la nostra ciutat. És molt treballadora, és mare, té dos nens, és una defensora incansable del nostre país, està en moltes entitats, a l'ANC, al Cercle Català de Negocis, a Sobirania i Justícia, al Consell del Català del Moviment Demòcrata, és fundadora d'aquest moviment i també està aquí més a la ciutat al Gremi de Pagesos. Ja la coneixeu, segur que tots ja l'heu vist alguna vegada, és d'aquí, és de casa nostra, és de Tarragona. És una dona incansable que sempre té temps per tothom, és la nostra senadora, la Laura Castell.